En Seipasa somos pioneros en el desarrollo de productos 100% naturales para la agricultura libre de residuos. Biopesticidas, bioestimulantes, nutricionales. Desde nuestros laboratorios y campos de ensayo en la Alcudia, creamos formulados naturales que se exportan a las más exigentes explotaciones agrícolas del mundo. Conócenos en seipasa.com. Hola, benvinguts al Forcat. Setmana marcada per una amenaça de protesta ja resolta per l'anàlisi del que es considera ja la plaga més temuda dels últims temps, per diferents visites a explotacions ecològiques com a premi al certamen que este cap de setmana copa l'atenció de tot el sector d'ecològica, és biocultura, i alguna que altra qüestió en la que anem a aprofundir a partir d'este moment en el Forcat setmanal. El sector arrosser ha sigut esta setmana el principal protagonista. Dijous passat i durant tot el dia, organitzacions agràries, alcaldes de poblacions que envolten l'Albufera, productors d'arròs, administració, tots els que viuen de i per el parc natural, es van reunir per a parlar de la crema de la palla. Al final, ha hagut acord de mínims, ni per a uns ni per a altres. Però si algo queda clar és que això no ha acabat així. Per a novembre es tindrà que replantejar les coses, parcel·la a parcel·la i cas a cas. Un conflicte històric entre eco i agro que quasi ens du a les primeres protestes d'esta tardor. De moment no tenim mobilitzacions, però tampoc satisfacció plena en el sector. Ampliem esta informació. En arribar el final de l'estiu comença la replegada d'un dels cultius per excel·lència dels voltants de l'Albufera de València. Parlem de la collita de l'arròs. La Comunitat Valenciana és una de les principals zones productores a tota Espanya, junt amb Andalusia i Catalunya. El cultiu de la superfície de l'arròs compta amb 15.000 hectàrees i una producció que arriba fins a les 120.000 tones. Una característica que el fa diferent a altres llocs el cultiu de l'arròs és que la seva totalitat es fa en un espai natural, fent compatible l'ús agrari i la protecció del medi ambient. De moment ha començat la sega de les varietats de cicle més curt, la coneguda com varietat bomba, amb baixades del rendiment en torn al 25%. Estem segant és el de cicle curt, l'arròs de cicle curt, que és el bomba, i ens està deixant una merma important. La pericularia, que és un hongo que ens està afectant molt, sobretot perquè ens han prohibit una matèria activa molt important, era la més efectiva i la més barata, el triciclazol. Ens l'han prohibit a nivell europeu i, de fet, la merma ja l'estem tenint. Jo calculo entre un 20 i alguna més de merma per enguany. A part d'esta incertesa sobre els resultats econòmics de la campanya, la principal preocupació torna a ser un any més la crema de la palla de l'arròs. Per als productors no hi ha alternatives tècniques a curt plaç per evitar-la. O s'incorpora al terreny o es crema. El passat dijous es va reunir la sectorial amb la Conselleria d'Agricultura i la Generalitat no permetrà les cremes generalitzades, però sí s'autoritzaran a la zona més propera de l'Albufera. Es una situación difícil, todos sabemos que hay que conciliar muchos intereses, por eso es importante que en una negociación como esta pues todos hemos hecho mucho esfuerzo, en la Consellería hemos estado trabajando mucho durante muchos meses y ver cómo se puede llegar a soluciones de consenso, de diálogo, que vamos a continuar además, porque vamos a continuar con estas reuniones, primero una en aproximadamente 4 semanas para evaluar cómo va funcionando, otra al final de campaña para ver cómo ha funcionado toda la campaña y posteriormente entre marzo y posiblemente también junio del año que viene otra para ir asentando las bases de un trabajo más, una hoja de ruta en la que, como decíamos, progresivamente se vaya reduciendo la quema, tener en cuenta esas circunstancias excepcionales, evitar las molestias a la población y también, algo en lo que estamos trabajando, ya tenemos algunos proyectos piloto, ofrecer alternativas para el uso de la paja muy interesantes y muy prometedores. La crema no és la única solució. També existeixen empreses que busquen en este material crear safates que es dediquen per a la indústria alimentària, creant envasos y materials reutilizables. Lo que hacemos son bandejas alimenticias, es decir, por un lado, después tenemos la bandeja grande,
que es para tema de exportación, que es para la naranja, para la cebolla, para todo. Y más en el norte de Europa están exigiendo, es decir, exigen, porque allí exigen, no piden, es decir, una caja ecológica, que no la hay. Siga com siga, la crema de la palla de l'arròs necessita una solució més enllà de cada temporada, amb el màxim consens entre administracions i llauradors. I un titular que ho diu clar. El Pla Renove de maquinària ha sigut un èxit. La convocatòria de subvencions estatals per a la renovació del Parc Nacional de Maquinària Agrícola, regulada pel Reial Decret que va aprovar el Consell de Ministres el passat 7 de juliol, ha comptat amb un bon acolliment per part del sector agrari, que ha presentat prop de 630 sol·licituds. El pressupost disponible de 5 milions d'euros s'ha esgotat pràcticament amb les sol·licituds cursades a 15 de setembre, data límit per a la presentació de les mateixes, si bé cal prendre en compte que es troben en fase de validació. La renovació de maquinària agrícola persegueix fomentar l'ocupació de maquinària amb les últimes tecnologies, que permetrà realitzar les tasques agrícoles amb major seguretat, millor eficiència i amb protecció ambiental. Entre les màquines subvencionades es troben tractors que compleixen amb les tasques més avançades d'emissions permeses per la normativa en vigor, maquinària automotriu que compleix també amb les fases d'emissions contaminants més estrictes, dedicada a recol·lecció, aplicació de productes fitosanitaris i de fertilitzants. Orgullosos també de les nostres empreses, perquè esta mateixa setmana s'ha fet públic que una d'elles opta a un guardó de prestigi internacional. Seipasa, empresa líder en el sector de biopesticides i bioestimulants, ha sigut seleccionada als Premis Agro Award 2017, uns guardons que reconeixen la innovació i els avanços en la indústria de protecció de cultius. Esta nominació als finalistes dels Agro Awards 2017 és un punt molt important per a l'empresa perquè d'alguna forma reconeix tot el treball d'innovació que es fa a Seipasa, especialment per part del seu departament d'I+D+I. Seipasa competeix en 2 de les 16 categories en una cerimònia que es celebrarà el pròxim 30 d'octubre a Londres. Estem, com te comentava, nominats a 2 categories, el de producte formulat més innovador i el de millor producte biològic. Un dels seus productes estrella i referent és el fungicida biològic, que opta al premi més innovador i millor producte biològic. Altra de les categories a les que opta Seipasa és la de millor producte biològic, orientat a la protecció de cultius a partir d'un organisme natural. Els Agro Awards són uns premis de reconeguda trajectòria dins la indústria i ja contents i satisfets d'estar nominats entre els finalistes. Esta empresa espanyola, amb seu a l'Alcúdia, du 20 anys treballant en la investigació, fabricació i comercialització d'estos productes destinats a l'agricultura natural i sostenible amb el seu entorn. I esta setmana també hem visitat el barri de la Torre, a València, on l'Ajuntament té uns horts urbans que moltes vegades s'omplim de vida. Agricultura i escola. Esta és la iniciativa que ha celebrat la Fundació d'Agricultura i Medi Ambient de la Comunitat Valenciana, on els escolars aprenen el cultiu de productes conreats al camp. Estem intentant posar en valor l'activitat agrícola i, per tant, el paper dels llauradors, i la primera cosa que hem de fer és formar a les noves generacions. Han de saber d'on venen els productes i els aliments que mengen, quin és el seu procés de plantació, desenvolupament i després collita, perquè si no acabem pensant que els aliments són allò que se'ls ofereixen els lineals dels supermercats. Els horts urbans de Sociòpolis han acollit el conreu de carabasses, un cultiu que els alumnes del Col·legi Pare Manjón del barri de la Torre de València van plantar la passada primavera i avui han arreplegat. Els alumnes del Col·legi Pare Manjón de la ciutat de València han après quina és la tècnica de cultiu de les carabasses, els diferents tipus de varietats i també s'han apropat al cultiu del camp valencià. Ja heu després els tipus de carabasses. Quin tipus de carabasses hem replegat avui? Esta de què és? Molt bé. I esta carabassa, que són les que més n'hi ha, com se diuen? Però en valencià com es diuen? De panaeta. Són les carabasses de panaeta. Els horts urbans de la ciutat de València s'han convertit en una alternativa de cultiu urbà, on els majors i els xiquets coneixen les tècniques més tradicionals de l'agricultura. També esta setmana hem parlat de dones al sector
perquè el col·lectiu femení va cobrant, a poc, responsabilitat dins les cooperatives. Responsabilitat i presència. Perquè en els últims 4 anys hi ha un 29% més de dones dins de lo que són gerències de les cooperatives agroalimentàries. Són dades de l'informe de participació de les dones en les cooperatives agroalimentàries valencianes que es va presentar el passat dimecres. La dona representa un 25% del total de la massa social del sector. Curiosament, hi ha més sòcies, sabeu on? En les cooperatives arrosseres, un 32%. I parlant de dones, el Forcat va estar amb una de les que més defensa l'agroecologia. Actualment en agricultura cada vegada està pujant més. L'agricultura ecològica, el que és el camp de producció d'agricultura ecològica, ja tenim registrats més de 80.000 hectàrees. Ja són molts, ja tenim que pujar encara més, però tenim un objectiu, però encara no s'ha complit, i d'aixòs els principals cultius encara són l'almeler, l'olivar, la vinya. Després estan els cítrics i els cultius de l'horta, però todavía falta molt. També hem tingut notícies del sector pesquer, encara que només legislatives. El cas és que el govern ha aprovat ja, a petició del Ministeri d'Agricultura i Pesca, les bases que regulen la concessió de subvencions al foment de l'associacionisme a entitats associatives representatives del sector pesquer, que venen a substituir les aprovades l'any 2013. L'objectiu d'aquestes subvencions és afavorir la constant interlocució d'aquestes entitats específiques d'interès per al sector pesquer amb activitats associatives, així com la realització d'altres actuacions. Els beneficiaris de les subvencions són entitats associatives representatives del sector pesquer empresarial extractiu, del sector transformador i del comercial de productes de la pesca. Aquestes bases reguladores també impulsen la presència de les dones en les bases associatives del sector pesquer i aqüícoles i es reforça la seva participació en òrgans consultius del sector. Dijous es va celebrar a València el Simposi Internacional de Xylella fastidiosa. A la Conselleria d'Agricultura va ser la trobada. Experts en sanitat vegetal de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, l'IVIA, del Consell Superior d'Investigacions Científiques i també representants de les zones afectades per esta plaga varen debatre sobre el que ja es coneix com l'èbola de l'agricultura en moltes parts del món. Patricia Ortiz va assistir a la jornada i ens va dur unes interessants declaracions amb un expert en la matèria, tota una autoritat per el lloc que ocupa en el món de la investigació agrària, perquè ja vos dic que és representant del nostre IVIA. Avui volem apropar-nos a una de les preocupacions més importants del sector agrari a la Comunitat Valenciana i és l'aparició de la xylella fastidiosa a terres alacantines. Este passat dijous s'ha celebrat a la Conselleria d'Agricultura un simpòsium en el que han tractat totes les qüestions referents a la xylella fastidiosa. Avui, en el temps de l'entrevista, tenim amb nosaltres a Enrique Moltó, director de l'IVIA. Enrique, bon dia, gràcies per atendre'ns. Bon dia, molt de gust. En primer lloc, per a la gent que ens veu des de casa, què és la xylella i per què rep este nom? La xylella és un bacteri que afecta a molts arbres fruiters, també a moltes plantes que també no són fruiters, que no són arbres. És un bacteri que entra dins de la sàvia de la planta i l'ofega, diguem. No deixa passar la sàvia per amunt, diguem. I d'aquesta manera es sequen les branques i la planta es seca i acaba morint-se. És un bacteri que afecta no de la mateixa manera a totes les plantes, ni a totes les plantes del món, evidentment. És un bacteri que és específic d'alguns fruiters, per exemple, que és el que més ens importa des del punt de vista agrícola. I també és un bacteri que té moltes espècies. I aquestes espècies el que passa és que no totes afecten de la mateixa manera tots els arbres, ni totes són, diguem, mortals. Doncs és un bacteri molt complex, per això estem preocupats. Ja coneixem, és un bacteri que ve probablement d'Amèrica i ha vingut probablement per exportació de plantes i que es troba a l'Itàlia, a la França,
també a les Illes Balears i ara l'hem trobat també a València. Estem preocupats sobretot perquè afecta a productes agraris i a algunes plantes que són importants en la nostra agricultura. Existeix un pla de contingència per a combatre-la. En què consisteix? El pla de contingència és un pla que emana d'una llei europea. Doncs és un pla de contingència que està aprovat per tots els estats membres de la Comunitat Europea per evitar l'expansió del bacteri, sobretot, perquè com els bacteris no es poden tractar en productes químics, no es poden tractar de la manera tradicional. Només el que podem fer és tractar d'evitar la seva expansió. Bé, inspeccionant molt bé les plantes que arriben a un territori, o bé tractant dins d'un territori que el bacteri no es moga a altres parts del territori. Doncs el pla de contingència que porta la Generalitat és conseqüència d'una llei europea i el que tracta sobretot és d'evitar l'expansió del bacteri. Com ha entrat la xilella a Espanya? Realment no ho sabem, perquè en aquestes coses de plantes necessitem molta investigació per a saber exactament com entra. El que sí que sabem és que el bacteri que ens afecta a nosaltres no és exactament el mateix que ha afectat a Itàlia, on ha provocat tant de mal a les oliveres. És diferent. Per això se li diu l'èbola de l'olivera. Bé, això és una cosa que els científics, almenys els científics, lluitem, perquè no és un èbola, d'acord? És un bacteri i és una preocupació, està molt clar, i està molt clar que pot afectar d'una manera molt important a productes que són importants en la nostra agricultura, però no és l'èbola. Això és una cosa molt més mediàtica i tal. A Itàlia sí que ha fet molt de mal, però sabem que el bacteri que tenim nosaltres no és el mateix, d'acord? És xilella també, xilella fastidiosa, però no és exactament el mateix que n'hi ha a l'Itàlia, perquè n'hi ha subespècies del bacteri i per això és tan important la investigació. Sabent que és diferent, podem veure també d'on pot vindre, però no és tan important ara mateix. Ara el que estem preocupats és de frenar la seva expansió, que és el que és més important. Precisament la varietat que el tipus de bacteri que tenim a la Comunitat Valenciana és la múltiples. Quants tipus n'hi ha? N'hi ha quatre espècies i després n'hi ha subespècies també. Aquesta és la qüestió i és el que estem tractant de veure des del punt de vista científic, tractar de separar, veure les diferències, perquè segons el subtipus que tenim pot ser més seriós o no tan seriós, pot afectar més, pot afectar a unes plantes i a altres no, a uns cultius i a altres no. Per això és important també donar informació i és el que estem tractant des de la Conselleria, donar tota la informació que es disposa des del punt de vista científic perquè la gent tinga informació real i no que tinga també el que passa moltes vegades, aquestes històries que corren d'un lloc a un altre. Nosaltres hem fet aquest simposi precisament per intercanviar les experiències que han tingut en els Estats Units, en Itàlia, en França, en les Illes Balears i el que estem trobant-nos així, per tal d'intercanviar tota aquesta informació d'una manera efectiva i seriosa i objectiva. I el que hem vist en les presentacions, per exemple, és que, per exemple, la subespècie que tenim nosaltres al nostre territori no és la mateixa que tenen a les Illes Balears i tampoc la mateixa que tenen a l'Itàlia i per això pot afectar de manera diferent a la nostra agricultura. Doncs per això és important donar a la gent una informació que siga correcta i objectiva i a voltes aquestes coses de l'èbola de l'olivo i aquestes coses a voltes no són és veritat que fan uns titulars molt grans però no són exactes. Precisament, avui per avui, com se pot erradicar la xilella? Avui per avui no tenim un mitjà per erradicar-la. El que hem de fer és parar la seva extensió. Aquesta és la qüestió, és el que estan fent en molts països. El que tractem és d'evitar que afecte realment a l'agricultura. Hi ha països que el problema que tenim en el bacteri és que es comporta, com ja hem dit, com tenim tantes subespècies i dins de les subespècies encara tenim més diferències també, segons les condicions climàtiques, segons els vectors que n'hi ha al territori, segons els cultius que n'hi ha al territori, els tractaments són diferents. Com tractar el bacteri que no afecte és diferent. I això són unes de les coses que hem vist. Per exemple, als Estats Units tenen uns problemes que són diferents dels que tenen a Itàlia i probablement els que tindrem nosaltres. No podem tractar el bacteri, el que podem tractar és evitar la seva expansió
I per això hi ha moltes mesures. Hi ha mesures, per exemple, sobretot d'inspecció, que no entren plantes en el bacteri, això és normal, que la gent no porte plantes de l'exterior sense control. Això és un problema molt greu en l'agricultura, no només per aquest bacteri, sinó també per altres malalties. I l'altra cosa que fem és, una volta el tenim, tractar que no es mova. Què fem? Estem mirant a veure si els vectors, quins possibles vectors d'aquest bacteri, que són insectes, que porten el bacteri d'un arbre a un altre, quins vectors n'hi ha així, quins insectes així podrien fer com vectors. No hem trobat molts, però continuem trobant. Després que s'han trobat, el que podem tractar és d'aquests vectors, tractar de frenar la seva població, d'acord? Per exemple, en Itàlia el problema que han tingut és que tenien moltes plantes infectades i a més un vector molt efectiu. No tots els vectors tampoc són efectius de la mateixa manera. El problema que han tingut en Itàlia ha sigut això, el que ha fet tant de mal a l'Itàlia ha sigut això, perquè tenien molt bacteri i a més tenien un vector molt eficient. Nosaltres aquest vector no estem trobant-lo així, tampoc hem trobat en la mateixa subespècie de bacteri, doncs no tenim exactament el mateix problema. És una cosa que és important a dir. Així l'hem trobat a l'almerer, no l'hem trobat a l'oliver. Doncs a voltes tota aquesta informació a voltes no circula de la manera correcta i és una de les coses que pensem que des del punt de vista de la investigació hem de tractar de fer, de donar una informació objectiva i correcta. Doncs estàvem parlant de mesures per a frenar-la, és controlar els vectors, les poblacions de vectors, d'acord? Però així encara hem de trobar quin és el vector més efectiu, si n'hi ha, quants n'hi ha, frenar també la circulació de plantes, no frenar-la, sinó controlar la circulació de les plantes, per les plantes que no estan infectades, per exemple, doncs necessitem, encara no tenim tota la informació per a saber com hem d'actuar així. Per això és tan important també saber l'experiència de desastres, però l'experiència de desastres, com ja t'he dit, a voltes no ens serveix, perquè els problemes són diferents. D'acord? En el camp, els llauradors es tenen que preocupar per la seva aparició? Els llauradors el que tenen que fer, sobretot jo pense, el que han de fer és informar-se bé i tots junts, els agricultors, els investigadors i l'administració hem d'actuar conjuntament contra aquest bacteri, perquè és en realitat un problema potencial molt greu, d'acord? Però sí que hem d'actuar conjuntament. Què poden fer els agricultors? Observar els seus camps, parlar amb els tècnics, tenen tècnics al territori ara mateix, tècnics de la conselleria, tenen a Líbia si volen també, tenen un telèfon de la conselleria també per a preguntar, tenen un correu electrònic i una pàgina web també a la conselleria. El que han de fer és informar-se, mirar en el seu camp, d'aquesta manera tindrem més ulls al camp, que és una cosa que és molt important per a veure exactament quina és la situació i després, per suposat, que n'hi hagi un moviment de la informació, com ja he dit, entre els agricultors, els investigadors i l'administració. D'aquesta manera és com tots junts podrem lluitar contra l'expansió. Però jo penso que en la col·laboració tots podem fer moltes coses. Nosaltres estem ficant, dic la conselleria i dic l'IBIA també, estem ficant molta informació de com veure els símptomes, què fer en cas de veure aquests símptomes. Doncs el que hem de fer és continuar en aquest trajecte perquè, clar, és un problema que pot afectar a molta gent. Doncs Enrique Moltó, director de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres, molt de gust. Nosaltres tornem la propera setmana amb més notícies, amb més entrevistes del sector agroalimentari. I anem amb els preus setmanals. Comencem pels cítrics que oferim cada dimarts en l'informatiu al dia. Com podeu comprovar en la imatge, ha començat a notar-se ja el ritme en la recol·lecció de varietats extra primerenques, com per exemple la Clement Rubí, Oro Gros o Okitsu. Les compres continuen molt parades, això sí, com en setmanes anteriors, estan estancades perquè el comerç s'ha proveït de molta fruita i fins que no iscaïssa no augmentaran, com és lògic, les compres. I ja comença a oferir-se en els lineals de les cadenes de distribució cítrics d'origen espanyol. I en la resta del sector, també en preus, trobem variacions en negatiu en arròs amb corfa. En blanc i subproductes no hi ha modificacions. També millora la cotització de la soja, tant en alta com en baixa proteïna. I en garrofes les trossejades integrals, sense farina i també la fina. La caiguda de preu més destacada la podeu veure la de la creïlla àgria. I no milloren les coses en matèria hídrica.
Els embassaments tenen actualment 22.051 hectòmetres cúbics d'aigua, disminuint en l'última setmana en 480 hectòmetres cúbics. Això és el 0,9% de la capacitat total que tenen els embassaments. Les precipitacions, ja vegeu, han sigut escasses en tot el territori nacional. La màxima s'ha produït a Terol, amb 39,4 metres cúbics. La situació de les conques molt greus, 39,4 en el cas, per exemple, del Segura, i molt preocupant també la xifra que esteu veient en la del Xúquer. I en agenda, diverses coses. I, curiosament, la pròxima setmana estarem molt pendents de les que es van a produir a Madrid. Dilluns que ve, l'Associació d'Elaboradors de Cava de Requena es desplaça a la capital espanyola per a participar del Saló de Vins Especials. I, per altra banda, el dia 10 d'octubre, la ministra del sector, Isabel García Tejerina, ha convocat reunió amb totes les comunitats autònomes i els sectors afectats per lo que és la crisi de la fruita d'os. Van estudiar mesures estructurals. I per què és important? Perquè fa 4 anys que no es prenen mesures extraordinàries de tipus conjuntural. I del 18 al 20 d'octubre es celebra també a Madrid Fruit Attraction 2017. És la fira de fruites i hortalisses més destacada d'Espanya. Enguany s'espera la participació de 1.500 empreses, més de 60.000 visites de 110 països. Les empreses de la nostra comunitat, ja tenim la xifra, seran 148. I tanquem, i ho fem en la nostra filosofia de vida i també de consell. Cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Fins la setmana que ve. En Seipasa somos pioneros en el desarrollo de productos 100% naturales para la agricultura libre de residuos. Biopesticidas, bioestimulantes, nutricionales. Desde nuestros laboratorios y campos de ensayo en la Alcudia, creamos formulados naturales que se exportan a las más exigentes explotaciones agrícolas del mundo. Conócenos en seipasa.com.